Sí, jo ara estic doblement xocat perquè primer per la intensitat expressiva de la recitació de la cinta, però després també per la torrentada d'informació més d'estructures, de formes, que de fet les dues coses tenen molt a veure amb la música, veureu, i les dues tenen molt a veure amb els músics, que Vergés aquesta mena de dualitat entre l'expressió íntima i a la vegada el cisellament de les formes tenen molt a veure amb els músics que Gerard Vergés anava posant, anava espigolant dins de la seva poesia. Que a més estarem tots d'acord que estaria contentíssim de veure el nivell impressionant d'aquestes jornades. Ara almenys quan parli jo baixarà, però amb els exemples musicals que us posaré pujarà molt també. Però bé, jo estic molt agraït també al Quim i al Josep Oller perquè van propiciar que jo estigués aquí i ràpid els vaig respondre que sí, tot i que no havia sigut últimament un lector habitual de Vergés, però sí que, ara deixeu-me explicar només una cosa així més personal al principi, sí que havia sigut un nom que havia ressonat per casa des de que jo era molt petit. Llavors, quan de cop i volta em va arribar des del no-res aquesta proposta, va ser com un retorn a Gerard Vergés. Jo soc de Reus, i llavors ma mare és d'un barri perifèric així de Reus, ma mare és dels Pirineus, però van baixar molt joves, van abandonar el poble i van baixar a un barri obrer, d'així als afores de Reus, al barri Fortuny, i allí van créixer al costat d'un poeta que és el Juan López Carrillo, que després una mica més gran era de la colla del García Mateos, de tota aquesta gent, i clar, jo de petit em portaven a les presentacions dels seus llibres i sempre sortia el nom de Gerard Vergés. Era com, no sé exactament, jo tampoc no hi he parlat amb ells així, suposo que ja us ho han explicat, si ha vingut algun d'ells. Sempre era un referent, era algú com en parlaven molt bé, sempre molt bé, i és aquest nom que em va quedar durant toms. Després, uns anys més endavant, a mi sempre m'ha agradat molt llegir, un dels meus llibres de capçalera ha sigut precisament els sonets traduïts pel Vergés de Shakespeare, i després, quan va sortir la poesia completa, que és aquesta, també el vaig anar a entenir allí. Ara he de dir però que el primer poema, especialment l'Ombra de la Lloba, mai més serà el mateix després d'haver escoltat la cinta, perquè això ja em va passar també amb un poema que és semblant, que nosaltres n'estem molt orgullosos els de Reus, que és el poema inacabat de Ferreter, que són bastant semblants amb la manera del flux aquests poemes riu plens de referències, en cada vers hi ha un món que se t'obre, i realment també va ser sentir-lo en directe quan hi vaig entrar, i ara avui també haver-hi entrat d'aquesta manera, o sigui que moltes gràcies, Síndar, ha sigut un moment d'aquests moments màgics, un moment de gràcia. Doncs bé, fet aquest petit exordi així personal, us parlaré una mica, serà com no serà una cosa tampoc molt analítica, perquè jo soc músic i llegeixo simplement per gaudi. Llavors serà al final una mena de retrat, una mena de semblança musical amb els músics que Vergés sentia afinitat o els que anava citant. No tots, perquè si no tampoc no acabaríem mai, sinó jo he fet una tria als que m'ha semblat que potser tenen més a veure també amb el seu imaginari. Per exemple, Schumann passa molt de volada, per tant no el tractarem. Vivaldi sembla que sigui molt important, però en realitat, si tu pares a mirar, l'important és Venècia, potser per Vergés. Per exemple, en l'intent aquest de retrat de Vivaldi, al final parla d'alexandrins i de sextines, o sigui, no parla de la música, parla de poesia. I després té altres coses que podrien ser perfectament musicals, com aquella merla que canta Dixieland, o amb aquella pregunta que li fan de què salvaries d'un incendi, diu el sospir d'Anna Bolena. El sospir és una cosa absolutament musical, ja no només pel so, sinó que és un element que de fet ha cohesionat i ha servit d'annex en tota la història de la música, des de la retòrica barroca, pensem en les òperes, els madrigals de Monteverdi, per exemple, el sospir posat en música era una cosa absolutament bàsica, això ho seguim trobant en el món de l'òpera més endavant, en Mozart, per exemple, en Verdi molt més endavant, en Wagner també molt més endavant, però és que arribaríem fins als nostres dies amb la música feta de sospirs i xiuxiuejats, que és la música, per exemple, de Salvatore Sciarrino, un compositor d'art. És a dir, el sospir ha sigut una cosa estructural en la història de la música i passa així de passada en les paraules de Vergés, però també és musical. O, per exemple, les cançons de Bilitis, d'Eduard Louis, que cita Vergés també de tant en tant i que són una de les peces més especials, poc conegudes, però de Claude Debussy, per exemple, en dues versions, i que us recomano molt. Però això són les coses aquestes de passada. Anem una mica més en detall.
El Vergés, amant de la música, ja s'ha dit aquesta frase en les meves preferències els primers són els poetes, després els pintors, després els músics, en altres arts, després els músics més de lluny, no, que deia, que precisava, en altres arts no hi entenc, però la música, sempre la música. Em sap greu perquè m'ho he deixat a casa, tenia dins dins les 13 biografies imperfectes tenia l'article aquest que us vull llegir un fragment imprès, i ho hauré de fer amb el mòbil, que és horrible, però i això ara començarem a dir coses, us començaré a dir frases o versos de Vergés i els relacionarem amb una música que escoltarem. M'agrada molt xerrar, intentaré escoltar més que xerrar. Bé, en aquest escrit, que és un article publicat al diari Avui el 2005, però que després es va recollir a Alfabet per adults el 2009, que comença així. Es diu Música a Europa i diu: torno a un escrit de fa anys. En les meves preferències els primers són els poetes, després els pintors, després els músics, en altres arts no hi entenc. Però la música, sempre la música. Aquesta nit, de primeries de juliol, acabo d'escoltar i veure al canal T3 de televisió un concert de Gershwin per l'Orquestra Simfònica de Berlín sota la batuta d'un director japonès, ancià, molt expressiu i de llargs cabells grisos, que dominava i dirigia magníficament els seus músics. L'hemicicle del concert era la falda d'una suau muntanya immersa en la llum de l'ocàs i amb 1.000 o 2.000 persones silenciosament assegudes a la gespa. Bé, jo en el moment de sentir, no sé si el Josep ara ja l'he pregut la cara d'aquest director, o sigui, en el moment que et descriu aquest ancià japonès molt expressiu de llargs cabells grisos, dius, és Seiji Ozawa. Aquest hemicicle de concert en una suau muntanya amb l'Orquestra de Berlín és el Waldbühne, que és un parc, és un auditori que hi ha a l'aire lliure, i vaig buscar i ràpidament vaig trobar, per exemple, ara us posaré un fragment d'aquest concert que Vergés va veure a la tele exactament, i reconeixereu aquest director dels cabells grisos japonès, i ancià, i reconeixereu també l'auditori a l'aire lliure, amb la música de Gershwin. Hauria de sonar ara, ja, sí. Fins al moment no, però ara sí. Espera't, si no, tornem a posar... Què cal fer? No ho sé. Espera, abans sonava, quan ho he provat. Sí. Allà, sí. A veure, espera't. Altavoz és... Espera, prova un moment. Sentiu alguna cosa, Valter? No. Abans ha sonat, quan ho hem provat, sí. Sí. Abans sonava bé, Espera, ara ho he canviat, això. Sí. Si voleu us descric la música, però serà més maco si podem escoltar. Espera, si canviar aquí potser... Si hi ha algun... per a pantalles... Espera, prova per aquí al mig. Per aquí al mig. Perquè aquí no hi ha música. Potser s'ha de pujar el volum allà. Sí, Bé, toquen Gershwin, ja us ho podeu imaginar. Que és curiós, la cita aquesta que fa, això és perquè no és després una música que sí que vagi sortint en la seva obra. Parla molt més, ja veureu, de músics clàssics. Però bueno, no passa res. Sí. Disculpeu. Ara ja sona això. Tot era més fàcil quan es feia en directe, músics, de tot. Era més car, però més fàcil. Sí, quan apreto aquí, surt que es desbloqueja. Aquesta sona d'allà. Sí, sona d'aquí. El que vam fer amb l'altre altaveu lo podem enxufar directament al
Sí, enxufeu directe. Però no passa res. De fet, aquest no passa res si no ho escoltem, perquè és simplement la imatge aquesta de Vergés veient aquest concert. En aquest article hi ha una cosa molt maca, que no té tant a veure... Després parla de Mozart bastant, que ja us en parlaré, però parla d'una cosa molt maca al final, que és també el punt que hi ha que li veus quina connexió té amb la música també, que és una connexió molt personal i molt emotiva. Diu que es troba a Praga i diu a l'auditori del Rudolfinus actuava la secció de corda de la Simfònica de Moscou. No cal dir que la música del txec Smetana era present en el programa i que el solista, un cello lituà anomenat Geringa, es mostrà inspiradíssim. Acabat el concert i repetits molts cops els aplaudiments i els bravos, Geringa es dirigí en anglès al públic per dir-nos que es disposava a interpretar el cant dels ocells del gran mestre català Pau Casals. El teatre llavors s'enfonsà. Una senyora que tenia a la vora, i no fou l'única, es posà d'en peus aplaudint i va cridar "I'm a Catalan". I a mi, mireu si us conformem amb poca cosa i que càndids que som, se m'humitejaren els ulls. Salzburg, Budapest, Praga, si més no, en tals ocasions a mi sempre m'ha semblat que estava vivint al cor de l'Europa més civilitzada i gràcies a la música, que era una litúrgia i no solament un espectacle. És aquesta idea de Vergés, amb totes les referències de fet que posen als seus poemes, també passa amb la música de sentir-se molt més d'aquesta mena de cultura que sempre ens obliguen a pensar que som de segona. Ell vivia plenament amb normalitat de que som una cultura de primera i la música era com una mena de porta d'obertura a Europa, de mirar cap amunt. Sí. Bé, recordareu que al principi de l'ombra rogenca de la lloba cita Mahler i cita Mozart, de fet diu Mozart sobretot, us repeteixo aquest inici. Jo sóc aquell que em dic Ròmul, romà, de gest cansat, irònic, pensatiu, de perfil encunyat a les monedes. M'agraden Mahler, Mozart sobretot, i el silenci dels astres. Tinc 1000 anys. Mozart sobretot ens ha de recordar amb això que ens ha posat el Nicolau d'aquestes anàlisis dels decasíl·labs, a tota aquesta estructuració del poema, perquè Mozart és el gran autor de les estructures diàfanes, d'un estil cisellat, galant, de vol líric, però que a la vegada, amb aquesta dualitat que dèiem expressiva, és un compositor que obre les portes amb allò que es diu l'Sturm und Drang, que és a dir, el que vindrà després el romanticisme. Ens cita moltes vegades Mozart, no cita Beethoven. Per exemple, si Mozart es posa a fer una fuga, que és una forma escolàstica, acadèmica, d'aquestes molt ben trebades, Mozart la fa perfecta. Un Beethoven, que és d'uns anys després, fins i tot en la partitura ell escriu fuga con alcune licenze, amb llicències, o sigui, ell mateix fins i tot ho explicita de que això estan agafant llicències. Mozart, pel contrari, intenta la perfecció, intenta seguir la forma i crear alguna forma de bellesa més alta, no sortint de les estructures no tradicionals, però sí les estructures heretades. Com que no anem escoltant, jo vaig tirant endavant, no passa res. Sap greu perquè només us explicaré, però... Doncs bé, el que passa és que també ens cita Mahler i ens pot semblar una mena de contradicció perquè dius Mahler és un compositor del postromanticisme, és a dir, de tot el que és irracionalitat, el que és despropòsit gairebé, ja no l'eixamplament de la forma, sinó el destrossar la forma, o sigui, de passar els límits de tot equilibri i de tota racionalitat. És el compositor de l'èpica, del sublim, de tot allò que és... Sí. I ara hem tingut prou de Gershwin. Sí, no cal això. Això ja ens ho hem imaginat. Doncs bé, tenim aquesta mena de dualitat que ara escoltarem una mica en música. Estava enviant el Mahler, que és tot això, tot el que és tota la part irracional, i en canvi teníem el Mozart, que era aquesta cosa molt més concentrada. Faré el tall una mica més curt, ja ho vaig portar llarg per poder-ho tallar per si de cas, però només per gaudir una mica escoltem un fragment del primer moviment del tercer concert per a violí de Mozart. Fixeu-vos com les frases són absolutament en arc, són tal com han de ser, tenen una proporció orgànica, natural, i que per exemple aquí al ser un concert per a violí, el mateix que toca l'orquestra, el mateix fa el violí, no hi ha una búsqueda de contrastos, sinó que es tracta de trobar la bellesa en la filigrana de la forma. Escoltem una mica de Mozart, ara que podem, si funciona. Si no sona, no.
Poc. Pot pujar. Com és que abans ha sonat tan fort? No, és aquí, és aquí. Perfecte. Veureu que el violí fa exactament el mateix que abans anunciat l'orquestra. Deixem-ho aquí perquè si no ara, com que hem hagut d'allargar, si no ens hi estaríem molt. Doncs bé, no? L'estructura, aquesta busca de la perfecció, de l'equilibri sobretot, i dèiem el contrari de Mahler, això que curiosament ell a l'inici d'aquesta Ombra de la Lloba ens posava un al costat de l'altre. Però bé, a Mahler, per exemple, li dedica un poema directament, que és la Simfonia número 10, Adagio, que el trobem al long play per a una ànima trista, de l'any 86, us el llegeixo. Ah, decadent, dolç Mahler, ploraria sentint la teva música que em torna dies d'amor llunyans estius de vidre. Viure i morir per tu. Ah, si pogués parar l'instant dels llavis sobre els llavis. Al teu costat tot era lluminós, el cel, els ulls, els arbres, les paraules. Eren dies de festa, com un càntic, i eren esvelts els versos com banderes. Hi ha aquest Mahler, decadent, ell ja ho diu, estrafet, postromàntic, però també hi ha un Mahler mozartià, que moltes vegades oblidem. Per exemple, Mahler era molt més conegut que com a compositor, com a director d'orquestra a l'època, i sobretot va ser molt famós per les representacions de Wagner, sí, però també de Mozart. De fet, va ser un dels primers recuperadors d'òperes de Mozart. Ho feia al costat sobretot del director d'en Roller, que era un director d'escena que va ser també molt trencador, que tot el que estem vivint ara encara en l'escena de l'òpera viu molt d'aquesta mena de nucli Mahler-Roller que va passar a principi de segle XX en l'òpera de Viena. Però també hi ha un Mahler compositor que s'acosta a Mozart, i això és claríssim, per exemple, en la quarta sinfonia. Tots igual teniu, no sé si coneixeu una mica el món simfònic de Mahler, són 9 simfonies, aquesta desena que parla Vergès és per connoisseurs, o sigui que es nota que sabia de música perquè això només és un moviment d'una sinfonia inacabada que es fa molt poc, i a Mahler són 9 sinfonies, totes molt grans, molt èpiques, molt sublims, menys la quarta, que és una mica més reduïda, una mica més mozartiana. I jo, sobretot el quart moviment, que hi intervé la veu i per tant hi ha un poema que es diu La vida celestial, de cop i volta llegint aquest poema, quan buscava així, a veure què posar per Mahler, vaig optar per això, perquè veureu que té alguns ressons amb altres versos i poemes de Vergès. Traduït, el que cantarà la soprano, que ara escoltarem, diu: gaudim dels plaers celestials més enllà dels terrenals. Cap tumult mundà arriba a sentir-se al cel. Tot viu en la pau més dolça. Portem una vida angelical. Així serem més feliços. Ballem i saltem. Votem i cantem. Doncs bé, això remet directament en aquells versos dels bellíssims cossos de fang i de llum, que precisament està dedicat a la cinta, que diu com un crit, com un càntic, com un clam. Aquest ballem i saltem, votem i cantem. I també, d'una manera potser una mica més histriònica, ho trobem en el Discoteca del mateix llibre, que és el Lliri entre cars, que diu, que comença dient: desllorigueu-vos, rugiu, nois enfollits, i omplius de decibels, cervells i orelles, i cap al final danseu, folls en l'elèctric pleniluni, i després
fa la mateixa cosa que ell fa en l'inici de La Lloba. Diu tot això, tots aquests canten i ballen i voten, però diu que jo en silenci aboco fets passats. Ell sempre escolta, de fet, per això potser li agrada la música, ell sempre està en posició d'escoltar. Doncs bé, escoltem una mica algun d'aquests versos per no allargar-nos d'aquesta final de la quarta sinfonia de Mahler. Veureu que també és una música molt pura, molt cristal·lina. Bé, us heu fixat però que va sent estròfic, va repetint com les mateixes, o sigui, tot i trobar-nos amb un compositor post-romàntic, aquí està seguint també la idea que l'estructura és importantíssima. No passa res, que ja està bé. Ara passem, una mica canviem de capítol, perquè això eren potser els que anaven sortint en els poemes, que potser eren els seus predilectes, junt amb aquests que anàvem dient que no tractaria, com Vivaldi, com Schumann, potser, però en les 13 biografies, de cop i volta, en dedica una, i cosa que és molt curiosa, a Anton Bruckner, que és aquest compositor nascut al 1824, és austríac i mort al 1896, d'una generació anterior a Mahler. De fet, va ser professor de Mahler, no en el conservatori, sinó en la universitat. És un compositor d'un romanticisme tardà, no arriba a ser postromàntic, sinó que encara està a cavall, és plenament del segle XIX. És un compositor molt influït per la figura de Wagner. Wagner surt algun cop citat en la poesia de Vergés. Primer, ha sigut ara, escoltant aquí les altres dues ponències, que he tingut la revelació del per què no tracta Wagner. Perquè si tractes Mozart, tractes Mahler, tractes Bruckner, lo normal és tractar Wagner. De fet, Wagner, no sé, és completament objectiu. O sigui, al costat de Bach, l'únic que s'hi pot potser equiparar a nivell de tècnicament, musicalment, el que ha arribat a fer és Wagner. O sigui, és un compositor realment molt important, tot i que com a poeta era més fluixet, potser també per això Vergés no li interessava. De fet, Maragall deia Wagner com a poeta és un neula, li deia. Però també a part era molt mala persona, o sigui, era una persona molt qüestionable. Ja sabeu els que... I aquí ha quedat clar, suposo que aquests dies va quedant clar que Gerard Vergés era una molt bona persona, per tant, segurament no va tractar mai Wagner perquè directament no li queia bé. Per això, perquè estèticament sí que podria entrar perfectament. Doncs bé, Bruckner és una persona molt influenciada per Wagner de manera molt negativa, de fet li va portar molts problemes. A la Viena de l'època Wagner estava molt mal vist estèticament. Bruckner s'hi va acostar de manera molt explícita, dedicant-li obres, això li va ocasionar que l'apartessin gairebé del món públic. Una batalla també així una mica estrafolària i una mica també
irreal i artificial amb Brahms, que això ho tracta molt bé en aquesta petita biografia a Vergés, però en realitat era un compositor molt lligat també a la forma, molt lligat a Mozart també. És un compositor que crea les seves obres a partir de petits motius i que els va fent avançar, els va fent desenvolupar de manera que es creï una gran forma. Realment són simfonies enormes de proporcions còsmiques, però que tenen aquesta mena de moviment gairebé fractal, és a dir, absolutament cisellat, absolutament ben trebat de la forma. No és una cosa irracional dels sentiments, això que deia el Nicolau Dols, sinó que és una cosa molt, molt pensada. De fet, per això, que això també ho diu molt bé en la petita biografia, està molt a prop de Beethoven i de Schubert en aquest sentit, per la idea dels motius, de les progressions, del desenvolupament a partir de cèl·lules mínimes. També és un compositor, les seves 9 simfonies també en va fer 9. De fet, Mahler aquesta 10 no l'acaba i està molt indecis perquè després de l'exemple de Beethoven i de Bruckner, que van morir després de la 9ª, ell era molt, molt així, Mahler, i va decidir no fer la 10ª per si de cas, tot i que la va fer i mira, patapam. Doncs bé, hem citat abans Maragall dient que Wagner era un neula com a poeta. Hi ha una cosa de Josep Maria de Sagarra sobre Maragall que jo quan la vaig llegir me la vaig apuntar i vaig dir això és Bruckner. Si teniu en ment totes les simfonies de Bruckner, totes comencen amb les cordes pianissimo amb trèmolos. És com si és la vibració primigènia del món i a partir d'aquí s'obre aquest cosmos que és la simfonia de Bruckner. Doncs bé, de Sagarra deia sobre Maragall que tenia un trèmolo místic la seva poesia, que era com una mena aquesta tremolor d'una cosa atàvica, d'una cosa realment telúrica. Doncs això és exactament el mateix que passa amb l'obra de Bruckner. I com us he dit, era un personatge molt curiós i considerat com a difícil, com a persona i també la seva música. I tot això està realment molt ben tractat amb aquesta petita biografia. Us he posat una foto, l'esteu veient, No és la que està en les biografies, també perquè serveixi d'exemple d'una cosa, i és que, per exemple, la que fa servir Vergés és una fotografia alterada, que l'autor després la va pintar una mica i això per fer-lo semblar una mica més, anava a dir guapo, però és que tampoc, ni que vol que ho arreglis tampoc no ho farem, però era com una mica idealitzada i és molt divertit perquè Vergés això ho remarca molt i en fa una mica, no de mofa, però sí que fa una mica de joc amb tota aquesta idea de que fins i tot amb la fotografia l'han d'arreglar una mica. Però us he posat aquesta que és molt més real perquè sí que passa en aquesta biografia, i que això de fet no és culpa de Vergés sinó dels últims anys de la musicologia, certs tòpics sobre Bruckner que aquí surten, ara us diré alguns els encerta molt, com això que us he dit de Brahms i Wagner i Bruckner, però d'altres ara amb els anys hem anat sapient que no eren així. Us llegeixo primer només per entrar en ambient al principi, el primer paràgraf d'aquesta biografia imperfecta de Bruckner. Diu: on hem vist ja aquest rostre? A quina cambra en penombra? A quina tancada alcova d'aire enrarit, amb finestrons closos darrere les cortines de vellut i un llit alt i obscur com un cadafal, i marcides vànoves color d'ivori i calaixeres on sonen, rellotge de la mort, els intermitents corcons de la fusta. L'hem vist, potser a la breu biblioteca del mestre de l'escola, vora els llibres ahir venerats, Horaci, Nebrija, mossèn Costa i Llobera. I ara, camp de batalla dels peixets de plata que mengen paper i tenen el cos escatat de freda blancor. Corcs i peixets de plata, paràsits devoradors, insectes lucífugs, hostes de la foscúria sempre excavant profundes galeries. Ell ho fa veient la imatge, que és molt semblant a aquesta, que és llòbrega, però sí, un pèl tancada. Però realment tots aquests adjectius es poden donar al que era la vida de Bruckner, el que molts tòpics sobre la vida de Bruckner havien fet. Per exemple, era una persona que quan van... no recordo la paraula exacta d'això, quan van canviar de cementiri els cadàvers o els esquelets que quedaven de Beethoven i de Schubert i els van portar a l'estat, al nou cementiri de Viena,
Bruckner, que se'n va enterar, va anar cap allà i es diu, bueno, s'explica que ell va besar els cranis de Beethoven i de Schubert. O sigui, era una persona una mica estranya, una mica sinistra. Llavors, tot aquest ambient resclosit i dels peixets de plata i tot això és una cosa que realment es deia molt de la vida de Bruckner. També és una persona molt estrafolària. Penseu que gairebé a cada noia jove que veia pel carrer li demanava matrimoni, mai no es va casar. Llavors, això era motiu de mofa de tothom també. Però pel contrari no era una persona, no era un taujà, i en canvi aquí sí que està molt ben documentat, i segur que Vergés ho coneixia bé, però per exemple parla de... Un moment que us ho dic exactament. Diu que probablement era un ésser poc complicat. Tots el descriuen com un catòlic ple d'humilitat i fervent, tan devot era que, bueno, i això, no, hi havia un moment que, bueno, però en parla així com un senyor una mica senzill. I la veritat és que no, però això s'ha sapigut més endavant. Ell ensenyava, com us he dit, a la universitat i no ensenyava només a músics, sinó que va ser el professor, el mestre de tota la intel·lectualitat de Viena, que després, o sigui, estem parlant de finals del segle XX, per tant, del que després serien Freud, Max Planck, amb totes les disciplines de fet músics, tots van passar per la classe de Bruckner i tots els que devia ensenyar com una mena de filosofia estètica. Penseu que en aquelles mateixes èpoques també Schopenhauer a Frankfurt també donava classes i també era un personatge així una mica excèntric, però que al final han acabat tenint un pes molt, molt gran. Doncs bé, aquesta biografia parla molt de Bruckner, però curiosament cap al final es va enfocant cap aquí, cap a Mahler. I les millors paraules de tota la biografia no les dona a Bruckner, sinó que les dona sobre Mahler i a més d'una manera molt semblant al poemet aquest que us he llegit abans, sobre una música molt lligada al sentiment, cap a Alma Mahler, de fet, cap a l'amor, cap a aquelles regions on s'albira l'eternitat, d'enceses roses... Totes les millors paraules d'aquesta biografia, és molt curiós, són per Mahler i no són per Bruckner. Però així relligant, en el final de tot, així relligant amb altres poemes de Vergés, sobretot en un, la biografia acaba tornant a Bruckner, diu, però continuem ara escoltant la 7ª simfonia. Aquesta tarda d'hivern, mentre acabo d'escriure aquestes planes, sonen, gloriosos i magnífics, els timbals i les tubes i les trompes d'Anton Bruckner. No sé si l'heu llegit, però hi ha un moment del Jardí de les Delícies, l'infern musical, que diu, se sentia un soroll escruixidor, tot d'instruments, tambors, clarins, trompetes, és gairebé el mateix que estem veient en la música de Bruckner. Diu, el seu retrat resta en la penombra, però quedem-nos amb aquesta idea dels tambors, dels clarins i les trompetes i escoltem precisament el final del primer moviment de la 7ª simfonia de Bruckner. Esperarem per si de cas que la tècnica... Sí? Jo tiro?
Bé, evidentment no és l'infern de tambors, clarins i trompetes, sinó que més aviat és un cel, és una visió còsmica, i després d'això jo crec que hem de fer com el poeta, el seu exemple, restar en silenci. De fet, potser llegir la seva poesia gairebé com si fos música, que ell en parlava moltes vegades de la importància de la musicalitat, i de fet això és claríssim, tant amb l'ús, l'ofici perfectament cisellat de la forma, de les estructures, tal com s'ha parlat amb el Nicolau, com també amb la força expressiva que té aquesta poesia que t'emporta com un riu. Moltes gràcies. Gràcies.